Primera posició per l'equip del Maresme, la juga ja amb atac. Aina Llaunar per l'esquerra, mitja volta enrere, torna a començar el Mataró, basculant cap a la banda dreta l'atac. Pot marcar qui acabi marcant primer, eh? Home. Perquè ara sí que el Girona ja n'ha tingut dues, el Mataró n'ha tingut 3-4 des de l'inici del partit, no? I per tant, allò, agafar els nervis qui acabi marcant. I mira. Gol del Mataró. Arrada, aquí. Olga, o sigui, entra com una mica a plaer, no? En plan, ara vull entrar, doncs pues entro. Ara compta Llaunar dins l'àrea i el gol. Gol d'Aina Llaunar. Gol del Mataró. 0-2. 8 i mig pel descans. Girona 0, Mataró 2. Ho va aprofitant. Aquí tenim la repetició, la passada de Soler. I com ha acabat superant el partit. Perquè, òbviament, un 0-2 és un resultat que amb un gol et poses dins. Si arriba el 0-3 es complicarà tot. I va fent el mirall, la bola al ferro, segona jugada i el gol. Gol. Tenim el mirall, marca el Mataró. Marca el tercer, el conjunt de l'Eix Castellseguer. 20 del Mataró. El que està clar, però, és la perillositat, no?, d'unes o altres. El Mataró potser n'ha tingut moltes més arribades clares. Sí, el Girona n'ha tingut poder menys, però també bastant clares, eh? Final del partit aquí a Girona, 0-3, victòria del Mataró.